5 equips i 3 dies de competició. Això va ser el Campionat d'Espanya de Seleccions, que va servir per refermar la posició de Catalunya com potència del béisbol. Els catalans van dominar en tots els aspectes del joc i van demostrar una vegada més que és l'equip més en forma de l'estat espanyol. Els equips participants van jugar un total de 10 partits repartits pels camps de Montjuïc, Sant Boi i finalment Viladecans, el que va albergar els últims partits i l'entrega de trofeus. La Federació Catalana de Béisbol i Softbol en aquest moment es troba en una situació d'expansió del seu esport a tot Catalunya. És l'autonomia, la comunitat autònoma que més pes té del béisbol a tot Espanya i per tant el seu específic dintre de lo que és l'esport dintre l'Estat és molt important. Actualment la zona de Catalunya que té més presència del béisbol i del softball a Catalunya és el Baix Llobregat, en diverses instal·lacions, algunes d'elles en procés de remodelació i per tant es modernitzaran d'aquí al proper any. Catalunya va ser la primera en debutar i ho va fer contra Madrid al Municipal de Sant Boi, en un derbi que no va tenir cap història i la novena local va ser capaç de trencar el partit des de l'inici, fins a un resultat de 14-4 amb uns destacats Páez, Castelló i Varela. El mateix dia a la tarda la selecció es va traslladar cap a Montjuïc i allà l'esperava Navarra en un altre derbi, però el resultat de 6-14, tot i estar apretat a la cinquena amb un 6-8, es va obrir a l'última entrada i va deixar el camí del títol encaminat. Rodríguez i Medina van ser els responsables des del monticle. El bat va destacar Hernández i Alba. Catalunya ja havia demostrat en les 3 edicions anteriors del torneig la seva superioritat i tot feia semblar que el campionat d'enguany agafava el mateix camí. En la segona jornada, els catalans només van disputar un únic partit contra València, que podia decidir definitivament el títol, i així va ser. Els de Candela van estar molt ben entonats i un resultat final de 11-3 va ser suficient perquè matemàticament el títol es quedés a casa. El gran protagonista del partit va ser Luis Castillo, el llançador obridor. També va tornar a destacar Varela amb 2 hits i 3 impulsades. I encara restava un quart partit de pur tràmit que va ser contra Andalusia, qui va sucumbir a un seguit de bons moments d'inspiració de la bateria catalana. El gran protagonista va ser Martínez, qui va llançar el joc complet amb 5 innings, permetent un sol hit a 7 andalusos. A més, també van aprofitar els seus torns al bat Páez i Varela, aquest últim designat jugador més valuós d'un torneig en el que Catalunya es va mostrar molt superior per quart any consecutiu, demostrant que hi ha una molt bona base que cal mantenir. Un dels objectius que tenim en aquest mandat és fer una promoció del béisbol com a esport interescolar i, en definitiva, el que volem fer és que el béisbol entri a formar part dels esports interescolars que es facin amb les escoles, en primer lloc en l'àmbit municipal, per a continuació fer una expansió a l'àmbit comarcal i finalment provincial i de la Comunitat de Catalunya. La propera cita amb les seleccions serà la Sots-19 de béisbol, que participarà a la sèrie internacional MVP Béisbol Catalunya els propers 13, 15, 16 i 17 de juliol.